encara queden les marques d'on arribava la terra. Ho veieu? Que llavors hi havia les enredaderes que pujaven i no arribaven a l'altura on estan aquests ciclons, més o menys, no? O sigui, pràcticament era difícil inclús practicar-ho per una raó, perquè havies d'anar a molta velocitat, no? Bé, jo estava aquí, que hi havia les màquines, estava netejant i hi havia el sol, com estava més o menys, no, una mica més cap enllà, no? I vaig descobrir alguna que encara ho fa més únic, aquest espai, que és les improntes de pneumàtics antics de l'any 23. Mireu, què és això? Això és un fet que han vingut gent americana, inclús alemans, inglesos, a fotografiar-ho. Això és un motiu d'una reparació. Aquesta reparació haig d'entendre que es va fer una tarda a la qual a la nit no va consolidar, no va fraguar, i l'endemà al matí, convençuts que estava sec, van dir ja podeu sortir. I van anar deixant totes les marques dels pneumàtics, que avui encara n'hi ha molts que són marques existents, i aquí van quedar marcats. La gent es desespera veure que així com molts ensenyen improntes de dinosaures, nosaltres podem ensenyar improntes de pneumàtics, no? És real, Si veieu, vosaltres que sou aficionats als clàssics, jo per exemple tinc un autocicle Salvador, que ara va sortir al motoclàssic, i van posar-lo aquí sobre, i això és un Dunlop, i el van posar aquí, i és exacte clavat, jo no dic que sigui el meu, exacte clavat al tipus de pneumàtic que calçava l'autocicle o el cotxe de 1.000 centímetres que corrien per aquí. Aquí hi ha Dunlop, Pirelli, Michelin, Firestone, hi ha totes les marques. Mireu vosaltres... Els del mostruari,